A mi se la convé que, jo, o sigui, se la ve que presentin ells, però també està, és evident, és la seva emoció, nosaltres només la canalitzem, però també tenim a dir, i molt breument, simplement, felicitar que existeixi, que s'hagi creat el Sindicat de Llogaters, perquè penso que és de les millors iniciatives que s'han fet en aquesta ciutat en defensa de drets col·lectius. Esperonar-los i animar-los perquè a que no deleguin tota la fe en les institucions, perquè les institucions moltes vegades estan lligades de mans i peus i per tant serà la mobilització la que trenqui el sostre de vidre de la crisi residencial que ens estem abocats la majoria dels santcugatencs en aquesta ciutat. Dir que estic molt contenta perquè hem aprovat en aquesta moció que els preus de lloguer oficial es basaran en el nivell de renda per unitat convivencial, que és una cosa que vam proposar i va haver-hi una negativa frontal i avui l'hem aprovat, així sembla que no li hem donat molta especificitat. Això també és molt important perquè tenim dels pisos de protecció oficial més cars. I vostè han dit, en tenim molts de pisos de protecció oficial. Som la ciutat amb més demanda, no del nostre entorn, sinó quasi del conjunt de l'àrea metropolitana. 6 vegades quasi de passa la demanda de la resta de ciutats. Per tant, hi ha un clam i una necessitat d'habitatge de protecció oficial i hi ha un clam d'ingerència i d'acció dins del mercat immobiliari urgent. Així que felicitem totes les novetats, tot el treball, ens hi sumarem. Moltes gràcies, felicitats Sindicat de Llogaters.